Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa d'avui apropant-nos fins a l'Institut Altiler de les Franqueses del Vallès per veure com tot l'alumnat dedica una setmana a la solidaritat. Al segon reportatge ens aproparem a l'escola Pilarín Vallès de les Fonts per participar del taller de reciclatge d'oli que organitza el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental. I tancarem el programa amb els infants del cicle infantil de l'escola Pau Casals de Rubí per parlar de la importància que té programar la consciència fonològica. Comencem! Al final del trimestre passat vam anar a l'Institut Altiler de les Franqueses del Vallès. Durant aquella darrera setmana, les classes del centre es transformen per dur a terme els crèdits de síntesi d'una manera diferent. Nosaltres som un institut relativament nou, un institut que portem, aquest és el nou curs, un institut que només tenim l'ESO, tot i que hi ha projecció de començar a fer estudis postobligatoris, i nosaltres el que fem és que cada trimestre, al final del trimestre, aturem les classes normals per fer unes jornades pedagògicament molt diferents. Vam creure, vam fer l'aposta d'en lloc de fer només un crèdit de síntesi, com s'acostuma a fer a molts centres a final de curs, fer un cada final de trimestre. O més que cada trimestre, cada final de període natural, no? Abans de les vacances. Aturem les classes ordinàries, i ens dediquem tota una setmana a fer un treball de solidaritat. En aquest cas, al desembre fem el de solidaritat i en fem dos més, abans de Setmana Santa i una abans de les vacances de Nadal, i destinem aquestes setmanes a fer un treball cooperatiu i col·laboratiu on els alumnes es posen en grup i treballen temes determinats. No hi ha matèria, sinó que tot està lligat. Durant una setmana els alumnes s'agrupen en grups de quatre, estan en taules de quatre, i aleshores tenen un dossier que s'han de descarregar, i a partir d'allà hi ha una sèrie d'activitats que ells han de fer amb un professor que els guia. Bueno, nosaltres creiem que la metodologia que es fa servir pedagògica durant aquestes jornades, durant aquests crèdits de síntesi, és molt atractiva pels alumnes i que desenvolupa moltes més habilitats que no les que poden fer servir quan estem en una aula ordinària o quan estem treballant de manera més normal, no? Més habitual. Cada curs, de primer a tercer de l'ESO, té un centre d'interès. En el cas de primer, és el continent africà. Els de segon treballen sobre l'Amèrica Llatina i l'alumnat de tercer se centra en la problemàtica sobre el tràfic de persones. Cada classe realitza tot tipus d'activitats durant la setmana que permeten aprofundir en la temàtica i en els objectius pedagògics del professorat. Primer de tot, l'aprenentatge és significatiu. Què vol dir? Que d'aquí 10 anys, si els preguntes què van fer aquella setmana, ells diran, doncs vaig fer aquest voluntariat, doncs vaig fer aquest treball, o vaig parlar sobre aquest tema. Això és ser un aprenentatge significatiu. Clar, trenques una miqueta la dinàmica de les classes, que ve un professor que t'explica, que després tens deures a casa. És un tema centralitzat, amb la qual cosa tens un centre d'interès, i aleshores ells li veuen més la connexió. El fet de que ja és una jornada solidària, de que potser estiguin tots junts i hi ha una persona davant fent com una mena de xerrada, de conferència, això trenca una miqueta el dia a dia d'ells. O sigui, és una manera que els crida una mica l'atenció. El fet de que vingui una persona de fora també, no? Que parli de la seva problemàtica, que és real, que és que ells no coneixen realment aquesta problemàtica. I és molt vivencial el que està explicant aquesta persona, i jo crec que això aporta. Doncs hi ha molts valors i aspectes afegits, no? El primer de tot, treballar en equip, de manera cooperativa, treballar de manera autònoma. Ells tenen un dossier i tenen un guia, però tota la feina la fan ells i ells van decidint com fer-la i de quina manera desenvolupar-la. Ser més crítics a l'hora de seleccionar informació, no? I, per altra banda, l'exposició oral, que l'hauran de fer demà. L'objectiu és treballar una miqueta per competències, és a dir, no és tant el coneixement d'un contingut, sinó l'ús que li fas d'aquest contingut. Pel que fa a l'alumnat de quart, també participa de la Setmana Solidària de l'Institut, però d'una altra manera, ja que en aquest cas el que ha de tenir un enfocament diferent és el treball de recerca. Els de quart estan fent un treball de recerca, és el seu primer treball de recerca que fan a l'escola, i és com una introducció a com es fa un treball de recerca a la vegada que fan un treball sobre un tema que parla de la solidaritat.
Nosaltres, com que teníem aquestes jornades i els alumnes de quart porten primer, segon i tercer treballant d'aquesta manera, vam pensar per què no continuem amb aquesta metodologia i en lloc de fer una hora setmanal pel treball de recerca, fem una setmana doncs, abans de Nadal, una setmana abans de Setmana Santa i una setmana abans de les vacances d'estiu. Els alumnes de quart el que fan és que seleccionen un projecte d'investigació i el fan en un temps més prolongat que no la resta de cursos. És una miqueta la diferència. Tenen més temps per poder fer aquest treball de camp. El treball de camp és interessant perquè ells surten de l'institut, busquen persones per fer entrevistes del mateix tema que han triat o fan enquestes que els ajudin a acabar de perfilar aquesta hipòtesi. I en aquest treball també es valora el treball voluntari. I la idea és que els alumnes s'introdueixin al món de voluntariat i donin el seu temps i vegin com poden aportar a la societat. També es duen a terme altres activitats, com els esmorzars solidaris o el sorteig d'una panera, on la recaptació va destinada a l'Associació Amics de l'Àfrica de Granollers i a Càritas al Xiprer. I és que més enllà de l'objectiu pedagògic de la Setmana Solidària, els alumnes de l'Institut Altiler de les Franqueses del Vallès participen d'una gran experiència de conscienciació. Que ells han d'entendre que l'escola no és només un lloc on aprendre una assignatura concreta, que és un lloc on han d'aprendre uns valors també que els ajudin a relacionar-se amb la sèrie, amb la resta de persones i fer l'aportació positiva per intentar fer el canvi. De fet, la primera aquesta setmana és de solidaritat i l'última és la sostenibilitat. Per tant, els conscienciem sobre la cura del medi ambient a finals del juny i ara els conscienciem sobre ser solidaris. Per què? Perquè la societat ha de ser solidària. Les preguntes que es fan després fan que els alumnes es facin, ells mateixos, es facin unes reflexions molt determinades respecte al que tenen al voltant i com ells actuen davant del que tenen al voltant. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! El segon reportatge d'avui ens apropem fins a l'escola Pilarín Vallès, situada al barri de les Fonts de Sant Quirze del Vallès. I ho fem per compartir amb els alumnes de 6è un taller de reciclatge d'oli organitzat pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental. Però abans de començar la pràctica, s'ha de tenir clara la teoria i avui toca repassar quins residus produïm i on els hem de llançar. Fa uns 30 anys que separem els residus i que els reciclem. Abans tot anava a parar a un sol contenidor. Aquest és el contenidor que sempre hem tingut al carrer. Doncs aquest taller comença parlant de residus. Per què? Perquè en aquest taller el que estem fent és reciclar un residu, el convertim en un producte útil. Clar, l'oli de cuina no és l'únic residu que generem a casa. A casa generem molts altres residus i el primer que fem és fer un repàs de com separar aquests residus, a quins contenidors van i també descobrir aquests residus en què es transformen. En primer lloc, som una escola verda i ja ens preocupa d'entrada, ens preocupa molt el tema. Després, jo crec que com ciutadans, crec que hem d'aprendre tots a gestionar molt bé els residus i un residu molt contaminant és justament l'oli, o sigui que jo crec que parlar d'aquest tema i fer un taller relacionat amb l'oli crec que és molt positiu. El Consorci és pioner amb la recollida de l'oli.
Diria que a Catalunya vam ser, si no els primers, els segons, que vam posar contenidors a carrer i que cada any ampliem el servei i que cada any recollim més oli. Mentre els nens i nenes de sisè comencen a fer les seves pastilles de sabó amb l'oli usat de casa, volem posar una mica de context a aquest residu tan quotidià. I és que un gest tan habitual com llançar l'oli per l'aigüera provoca molta contaminació a l'aigua i requereix un gran esforç per netejar. En canvi, el Consorci de Residus, pioners en aquesta matèria, aconsegueix amb el reciclatge produir un combustible com el biogàs. L'oli és una de les fraccions que no forma part de les grans fraccions que ja veiem que es publiciten o que hi ha campanyes continuades de sensibilització. Però, en canvi, encara que sigui una fracció petita, és una fracció molt important perquè té dues vessants, diguéssim. Si no es recull, contamina l'aigua i, d'altra banda, si la recollim, té un ús directe que podem reconvertir-lo en altres coses que són d'ús corrent. L'oli és un residu que és contaminant, que és molt contaminant, per això l'hem de separar. Sí que és veritat que de vegades el llancem per l'aigüera sense pensar aquesta aigua a on va a parar. Doncs bé, a casa, aquest oli, doncs podem tenir problemes a la xarxa de canonades a casa, males olors, embusso. Després, això, aquesta aigua residual va parar una depuradora. Aquí s'intenta netejar, aquest oli s'intenta extreure de l'aigua. Però de vegades penseu que és molt difícil extreure aquest residu. Per tant, és possible que una part se'ns escapi i vagi a parar doncs, a un punt d'aigua. Si no es recull, a més, contamina molt i contamina l'aigua. És difícil de treure i al final acaba sent una qüestió econòmica i d'ecologia, els nostres rius, les nostres aigües, etc. En canvi, si es recull, és un exemple molt clar d'economia circular. Els nens i nenes que participen del taller han de seguir uns senzills passos per aconseguir fer el sabó. Una pràctica molt comuna al passat, però que és tota una descoberta pels alumnes. I tot aquest procés ho fan d'una forma vivencial que contribueix a fer que els nens i nenes de sisè passin una bona estona alhora que tenen una educació ambiental molt significativa. Han portat oli de casa, oli usat, que tenien, alguns ja tenien recollit, d'altres, bueno, doncs s'han anat arreplegant les mestres perquè tots se'n tinguessin. I han barrejat, primer, han barrejat mig litre d'aigua en sosa càustica. Primer hem barrejat en un cubell aigua i la sosa càustica, i després, de mica en mica, han anat afegint-hi l'oli i anar barrejant fins que s'ha anat espessint. Després, a poc a poc, van afegint l'oli fins que veuen que aquesta barreja comença a tornar-se més espessa, més densa. En aquest moment és quan aquest sabó es fica en els motlles i després els alumnes el deixaran aquí al centre educatiu uns dies fins que es comenci a solidificar. Ara bé, fins a utilitzar-lo, fins a utilitzar aquest sabó, haureu d'esperar un mes. Per què haurem d'esperar un mes? Perquè per què es fa el sabó? Per què amb un oli de cuina i amb sosa em surt d'aquí una pastilla de sabó? Perquè s'està produint una reacció química. Jo he vist que s'ho estaven passant quan ha començat l'activitat, quan han començat a posar-se tot l'equip, tota la preparació, han començat ja a gaudir i s'ho han passat superbé, jo crec que superbé. Clar, jo crec que s'ho estan passant bé perquè estan experimentant, ho estan comprovant ells mateixos. No és una cosa que l'educadora els hi diu, els hi explica i s'han de creure que això passa, sinó que ho estan veient amb els seus ulls. Això ja, jo crec que això els motiva, perquè estan fent. Fer la pastilla de sabó reciclant l'oli és l'objectiu del taller. Al mateix temps, es vol oferir aquesta base del reciclatge com una cosa real als infants. Però a tot això se li suma un tercer objectiu que pel Consorci és molt important, que fent un taller tan dinàmic, vivencial i divertit, els infants transmetin tots aquests aprenentatges a les seves famílies, sent petits educadors ambientals amb els seus pares i mares i millorar la recollida selectiva de l'oli. Ha passat superbé, han gaudit molt. I jo crec que han après i molts d'ells han marxat amb moltes ganes de fer-ho a casa i d'explicar-ho als pares i de provar-ho i d'anar-ho fent. Això és una pràctica que segur que quan arriben a casa expliquen que han obtingut sabó, que és una cosa de pràctica comú a les cases, i que ho han obtingut a través d'un oli que ha estat usat a la casa. Per tant, això és algo que, vamos, queda ben segur
forma part de les converses a la família. Loli, déu-n'hi-do el coneixement que tenen els nostres alumnes de separació. Sí que és veritat que hi ha fraccions que són més fàcils d'identificar, el vidre, el paper, de vegades amb els envasos alguna confusió, però déu-n'hi-do Loli. De fet, avui en l'altre grup, quan hem fet el taller, hi havia una nena que deia, a Loli a la deixalleria. Doncs havíem descobert que també hi ha el contenidor de Loli, però que és un residu que s'ha de separar. Déu-n'hi-do el coneixement que en tenen. Crec que vivències d'aquest tipus després arriben a casa i els nens comenten a les pares i surten il·lusionats i expliquen tot el que hem fet i tot el que s'ha de fer en l'oli per no contaminar el medi ambient. Jo crec que és un mètode important per aconseguir aquest objectiu. Veieu que les coses que hem utilitzat ho podeu trobar al supermercat i a casa. Per tant, us animo a que ho tornem a provar. Li podem ensenyar als pares i les mares a fer sabó, per exemple. Perquè aquest taller, recordeu, important, per què el fèiem? Què és el que heu fet amb aquest taller? Reciclar. Tanquem el programa d'avui apropant-nos fins a Rubí. Concretament, visitem l'escola Pau Casals per conèixer el projecte de consciència fonològica que estan realitzant els nens i nenes del cicle infantil. Una feina que destaca per la importància que li han donat les mestres a programar totes les activitats i fer-ho d'una forma sistemàtica. La consciència fonològica és una manera de treballar en el que els nens es fan conscients dels sons que produeixen. Aquesta consciència només es pot fer a partir d'un treball continu, sistemàtic, on els alumnes identifiquin els sons de manera conscient per poder-los primer identificar i després reproduir, i més llarg escriure. Llavors és un procés doncs, que va des de P3 que arriben a l'escola fins a es dona com acabat, hauria d'acabar el cicle inicial, a final del cicle inicial, que és quan s'ha de ja saber llegir i escriure. Bueno, consolidat. Aleshores, la consciència fonològica no és només parlar, que els mestres també et dirien, estem tot el dia parlant, no? Els nens parlen tot el dia i nosaltres parlem tot el dia. Això està molt bé perquè fas una producció oral, però per arribar a una consciència dels sons, els nens han de saber què estan treballant. I aleshores, per poder saber què estem treballant, ho hem de programar. Amb la llengua escrita està molt clar, s'han de fer dictats, s'han de fer ortografies, s'han de fer vocabularis, i amb la llengua oral sembla que en parlar ja n'hi ha prou, i no. Perquè la llengua oral hi ha uns aspectes determinats que s'han d'anar consolidant perquè els alumnes adquireixin una competència lingüística bona. Clar, molta gent pensa que l'educació infantil, com que els nens són petits i com que és una etapa no obligatòria, aquí venim a jugar i a passar-nos-ho bé i tot el que fem és com per casualitat, o sigui, tot ha d'estar programat. Vull dir, al darrere hi ha un currículum i hem de garantir uns aprenentatges encara que els nens estiguin en una etapa no obligatòria. Però en els més petits, el fet de dir, no, és que ja parlem, ja cantem, ja fem rimes, ja fem poemes, i és cert, però potser no tenim els mestres la consciència del que estem treballant, no? No tenim la idea clara que en aquell moment m'estic dedicant a treballar la llengua oral en aquest aspecte. I per tant la puc avaluar i per tant puc veure quins defectes té aquell nano i puc fer els reforços oportuns després. És una eina al final, no, el programa? Andrea, Arnau, Andrea, què passa aquí? I-haps. Són iguals? I-haps, molt bé, Hassa. Tu no, tu tenies la. Programar la consciència fonològica busca ser una eina que sigui profitosa tant pel mestre com pels seus alumnes. Fer-ho de forma sistemàtica i amb pautes programades permet avaluar aquesta feina, corregir, veure quines mancances pot tenir un infant determinat i, en definitiva, ajudar-lo a millorar. Nosaltres el primer que fem a P3 és detectar amb una prova que es diu de parla imitativa, passem una prova a tots els nens, que és una prova oral, on identifiquem quines mancances de pronúncia tenen els nens. O sigui, els nens a 3 anys han de tenir uns sons assolits, a P4 uns altres i a P5. Amb aquesta prova ja fem una petita detecció. I a partir d'aquí ja iniciem tota la programació. El programa de consciència fonològica que portem a terme a l'escola, que, bueno, com he dit abans, no ens l'hem inventat nosaltres, sinó que és de l'Enriqueta Garriga, que a més, si no m'equivoco, ve dels Estats Units, que està aquí adaptat a la llengua catalana. La gràcia o el secret perquè funcioni és això, és fer-ho de manera sistemàtica. Nosaltres la programació que tenim és sistemàtica, com us diem, doncs de fer-ho sempre dintre de l'horari establert. I a educació infantil treballem la consciència fonològica després del pati.
fem una estoneta de relaxació, quan ells ja estan tranquils, doncs dediquem. I com sempre ho treballem com una forma de joc, doncs no són més de 15-20 minuts. I cada dia dediquem a un espai. Un dia són rimes, cançons rimades, poemes, coses que afavoreixin les rimes. Un altre dia són les paraules en frase, un altre dia són inici i final, un altre dia estructura de la frase i P5 faria el treball dels fonemes a nivell més específic. Però a l'hora de programar la consciència fonològica, no se'ns pot oblidar que els nens i nenes que aprendran amb aquesta programació són infants molt petits. Per això la durada de les sessions són curtes i el joc i la descoberta estan molt presents. A més, gràcies a treballar la consciència fonològica, indirectament, ajudem en altres aspectes educatius molt importants per aprendre correctament la llengua oral. Noto primer i què fem? Nosaltres, quan vam plantejar-nos treballar la consciència fonològica, el que sí que teníem clar és que havia de fer un joc. Havia de ser un joc, havia de ser una motivació pels nens. I aleshores van confegir tots els materials de suport relacionats amb això, amb el fet de jugar, que fos una activitat divertida i lúdica. Doncs ells ho passen bé perquè estem jugant. Un dia juguem amb cartes, un altre dia doncs, fem una cançó, per exemple, ens descuidem una paraula i fem que ells la diguin, fem rimes, traiem doncs un ventall de material i traiem una carta, per exemple, que tingui un so que a nosaltres ens interessa treballar i l'han de buscar amb una altra, i tot és a partir del joc. Ha de ser una cosa sistemàtica, curta, no? Perquè els nens els enganxi, i atractiva, motivadora, vol dir que sigui com un joc, moltes vegades que impliqui moviment, perquè clar, si els nens petits es belluguen, doncs millor, no? Amb l'acció jugant és com s'aprèn. Quan tu fas un treball de consciència fonològica profund, en realitat estàs millorant tota la llengua, perquè si tu treballes el vocabulari, en el moment que tu presentes unes imatges i els nens han de reconèixer la onomatopeia d'aquell animal, en el moment que reconeixen l'animal també repetirem el nom d'aquell animal, per tant anem ampliant vocabulari. El treball sistemàtic de la llengua oral està agafant cada vegada més força a les escoles. I és que, a diferència d'altres disciplines educatives, a les classes hi mancava el treball específic d'aquest aspecte. Amb la programació de la consciència fonològica, primer pas a treballar en la llengua oral, els mestres de l'Escola Pau Casals de Rubí ja han començat a notar una millora de resultats en els seus infants. Generalment hi ha una mancança en la programació de la llengua oral. Per aquest fet, no? De que diem, és que parlem molt, és que fem el bon dia i parlem, és que quan estem parlant de naturals estem parlant, quan fem matemàtiques parlem, però clar, hem de saber què estem treballant de la llengua oral. Si tu vols fer que un nen allargui la frase que quan són petits es diuen mama aigua, si tu vols que al final hi hagi un article amb verb, els complements, si això tu no ho practiques de manera sistemàtica, no pots garantir que tots els nens ho tinguin. Igual et diria doncs, a identificar fonema per fonema, que això ja seria P5 o nens més grans. Si ho fem d'aquesta manera és que ens assegurem que realment al final de tota l'etapa, l'etapa d'infantil i després la continuïtat que hi ha al cicle inicial, no? Doncs que hem treballat tots els aspectes, tant hem treballat rimes com hem treballat sons, fonemes, l'estructura de frase, ho hem treballat absolutament tot. No ens podem quedar només aquí, no? Vull dir, has de continuar treballant-la, però això de manera, amb una programació al darrere, amb una intenció al darrere, no? Vol dir, els nens han de... És que jo crec que moltes vegades, o no diré ara, no? Però ens hem oblidat i l'escola ha estat molt escriptura, no? Molt llegir i escriure. Programar la llengua oral és guanyar una eina, primer per la valoració de la llengua oral i perquè això repercutirà en l'aprenentatge de l'escrita. Nosaltres l'any passat vam fer una petita prova a P5 i sorpresa supergrata quan vam veure que els valors que ens sortien l'any passat eren superfavorables en proporció a anys anteriors. És a dir, des que estem programant la llengua oral i la treballem de manera sistemàtica i diària, que jo diria que és el més important, hem vist una millora en els resultats. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer nous projectes educatius, aquí, a Canal Terrassa Vallès.